Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història. Programa 271 i el darrer de la nostra novena temporada. La Plataforma per la Llengua ha presentat l'informe CAT 2024. És el 13è recull anual de 50 dades sobre l'estat de la llengua catalana. Com cada any, algunes dades ja havien estat publicades anteriorment per institucions oficials o per agents privats, mentre que d'altres són fruits d'enquestes i estudis de la mateixa Plataforma per la Llengua. I veuen, doncs, la llum per primer cop. Recull dades dels diferents territoris del domini lingüístic català, classificades en 7 àmbits temàtics diferents. De dades n'hi ha de tota mena, però n'hi ha de molt alarmants. A les Illes Balears, més de la meitat dels habitants parlen sempre en castellà amb la família, mentre que els que ho fan només en català són poc més de la quarta part. I a Catalunya, al Principat, la realitat no és gaire millor, perquè només un 12% dels joves entre els 15 i 34 anys parlen únicament el català com a llengua diària, mentre que en aquest col·lectiu hi ha un 69% de catalanoparlants habituals i un 85% de castellanoparlants habituals. També en el món de l'empresa i els serveis les xifres són desfavorables. Només el 22,8% de les empreses a Catalunya han ofert formació als seus treballadors per aprendre i perfeccionar la llengua. En el món de l'ensenyament no fa res més que confirmar-se el que ja sabem, que és que molts alumnes catalanoparlants comencen a utilitzar habitualment el castellà en el pas de primària a secundària, mentre que els castellanoparlants no fan cap canvi de llengua i mantenen la seva llengua castellana. Volem, però, tancar aquest debatal amb les dades que també ofereixen més positives, que les trobarem segurament en l'àmbit de la cultura i la tecnologia. Algun exemple, el potent naixement de la plataforma 3CAT, el fet que el català ha esdevingut la quarta llengua amb els 10.000 millors articles de la Viquipèdia i s'ha convertit també en la llengua del món amb més talls de veu al repositori Common Voice. El projecte col·laboratiu iniciat, aquest projecte Common Voice, el projecte col·laboratiu iniciat per Mozilla per crear una base de dades lliure de veus en diferents idiomes usable per programari de reconeixement de la parla. També cal considerar com a positives les dades que fan evidents els principals actius de què el català disposa encara avui, en aquest moment d'emergència lingüística. Un d'aquests actius és la forta identificació que hi ha entre la identitat de grup i la llengua catalana. Així, a Catalunya, el 78,1% dels catalanoparlants consideren que saber català és molt important per ser català i fins a un 94,3% que és important en alguna mesura. Una altra dada també positiva és que a Catalunya el 86% de la població creu que s'han de fer polítiques per garantir l'ensenyament de la llengua en la immigració. Benvingut, Víctor Cucurull. Gràcies. Aquest darrer programa. Sí. Hem començat parlant avui de llengua, de dades sobre la llengua, que n'hi ha moltes de negatives, però també n'hi ha algunes de positives. Tema important, aquest. S'ha de dir primer que, està clar, això no és que ens passi només als catalans, pel sol fet de ser-ho, ja també podria ser, sinó que, efectivament, som davant d'un problema de dimensions gairebé universals, amb molts matisos, moltes diferències, però està passant exactament, o molt similarment, a tot el món, fenòmens d'aquests, no? D'aculturació, sobretot, de substitució lingüística. I això es deu, bàsicament, a aquesta característica de l'espècie humana, que ja hem comentat alguna altra vegada, que és que som una espècie que ens movem. Generem moviments migratoris al llarg de tota la història que han sigut molt importants i que són, podríem dir, part de la nostra naturalesa. No? La gent per què es mou? Doncs la gent es mou per moltes raons, però principalment per raons de millorament de la seva sí. pròpia vida. No? I això fa que normalment la major part dels, podríem dir-ne, migrants, siguin anants o venins, diguem-ne, siguin persones que aportin tant o més, diguem-ne, com el que reben en les seves destinacions. No? Per què? Doncs perquè venen amb ganes de treballar, de prosperar i de viure doncs, millor. No? Però, clar, aquí el que sí que tenim com a fet diferencial els catalans en aquest
context d'aquesta situació, de la llengua molt específicament, és que nosaltres vivim a dintre d'un estat que és catalanòfob. És a dir, que no para ni un dia de la seva vida d'intentar minimitzar, ridiculitzar, gibaritzar la llengua i la cultura de la nació catalana. I això per què ho fa? Doncs perquè són plenament conscients, i aquí la mancança la tenim nosaltres, nosaltres també hauríem de ser plenament conscients del que això significa. Ells són plenament conscients de que el dia que ens hagin tallat la llengua, és a dir, que ja no parlem en català, els nostres fills, els nostres germans, els nostres amics, sobretot, que això és una cosa que a mi em sorprèn enormement. Com pot ser que dos catalans que són amics es parlin entre ells en castellà? I això està passant avui, diguem-ne, no? Però clar, està passant avui perquè hi ha una pressió molt forta perquè això s'esdevingui, no? Si nosaltres no recuperem aquesta consciència de ser i aquesta autoestima que implica la catalanitat, doncs ho tenim molt malament. Perquè, a diferència d'altres grups humans que disposen d'estats a darrere, naturalment no deixen de tenir aquest problema o problemes similars i conflictes associats, però tenen eines que fan que tu puguis gestionar aquest problema, diguem, o aquesta realitat, no? Si volem dir-ho més en positiu. Bé, doncs aquí estem. Bé, esperem que siguem capaços de revertir-ho. Ah, això. Doncs, si et sembla, anem ja a la història de Catalunya dia a dia. Bé, Víctor, anem a veure aquestes darreres efemèrides de la temporada. Doncs bones, com sempre, interessants. Per exemple, el dia 11 del mes de juliol de l'any 1325 naixia a Palma de Mallorca un gran cartògraf, Abraham Cresques, jueu, diguéssim, d'ètnia, podríem dir-ne, i segurament de religió, pare i mestre del famós cartògraf Jafudà Cresques, amb dos, treballant en col·laboració i en un entorn molt favorable per al desenvolupament precisament de la cartografia, sobretot la que fa referència a les navegacions, no? El comerç marítim i a tota la necessitat que hi havia de disposar de mapes de tota mena per poder fer aquests trajectes amb la major seguretat possible. Bé, ells són els autors d'un famosíssim atlas, l'Atlas Català, de l'any 1375, que és aquest que estem veient ara mateix en pantalla. Això és una autèntica joia. Està escrit en llengua catalana, està dibuixat per aquests grans cartògrafs i sembla ser que si està, que és on és actualment, a la Biblioteca Nacional de París, és perquè el rei Joan I, el caçador del que parlàvem la setmana passada, de la brillantor de la seva cort i de la importància cultural de la cort catalana en l'entorn europeu, en va fer obsequi al rei de França, Carles VI. Bé, això, si va ser així, a mi em sembla molt bé, trobo que és un encert. Si és que el van arreplegar en algun lloc, això ja no estaria tan bé. Però, de totes maneres, la sort és que el document es conserva, és una autèntica joia i l'hem pogut conèixer amb molt detall i és molt il·luminador de la qualitat del treball dels nostres cartògrafs. Tant és així que quan l'any 1391 va esclatar aquell atac contra les aljames, contra els calls, diguéssim, on vivien les comunitats jueves, a causa, diuen, de la crisi econòmica que es va desfermar arrel de l'entrada de la pesta l'any 1348 pel port de Barcelona, que va desmanegar moltes famílies, molts negocis i moltes qüestions. Doncs bé, quan va passar això, els Cresques, i concretament un, es va convertir al cristianisme, va marxar de Mallorca, que era on ells vivien, residien i treballaven, i va venir a Barcelona. A partir d'aquell dia es va dir Jaume Ribes, va ser, sí, esclar, va canviar, diguéssim, la seva identitat, sobretot religiosa, no? I aleshores, des de Barcelona, va ser requerit pel rei Enric el Navegant i el va posar al capdavant de l'escola cartogràfica de Sagres, que és allà on ell finalment va morir al capdavall de la seva vida,
esplendorosa, perquè va crear realment una gran escola cartogràfica que va permetre que els portuguesos fossin els altres grans protagonistes de les navegacions, navegacions transoceàniques, navegacions cap a l'extrem orient, passant pel sud, diguéssim, del continent africà, etcètera, etcètera. Tots aquells mapes, tot aquell, molt detallats, molt ben fets i tal, doncs van ser possibles gràcies a aquests catalans jueus, catalanim, es deien els jueus catalans, es deien catalanim, els sefardites eren jueus, diguem-ne, espanyols, espanyols castellans, els espanyols catalans eren els catalanim. Doncs bé, és curiós que sapiguem la data en què va néixer, perquè normalment aquests personatges... Es perden més. Costa saber, però bé, com que aquest era una família de gent molt important, suposo que per això ens ha arribat la data del seu naixement. I seguim. El dia 12 del mes de juliol de l'any 1330 moria a Estíria, a Àustria, la reina de Romans, curiosament una reina catalana, Isabel d'Aragó i d'Anjou, filla de Jaume II, i el Just, i de Blanca d'Anjou. Gran personatge, és una dona doncs, que va exercir un dels més alts càrrecs a la seva època, diguem-ne. Va estar tota la seva vida doncs, a Àustria, va ser beneïda pel papa Climent V, quan es va casar amb Frederic el Vell, duc d'Àustria, i el 1315 finalment va ser coronada reina de Romans. El seu home va ser presoner i ella va haver de dedicar uns anys de la seva vida a gestionar aquesta situació anòmala, per això va ser arrel d'un conflicte bèl·lic, i aleshores va haver de fer moltes peregrinatges i pregàries i en fi, gestions per intentar treure'l de la presó. Al final va morir a la primeria de l'any 1330, perdó, va quedar vídua el 1330 i el 33 moria. Més coses. El dia 13 de juliol de l'any 1393 moria al monestir de Poblet en Guillem d'Agulló. Aquest nom ens ressona perquè clar, sí. Guillem d'Agulló és... Per coses més modernes. Més modernes, Però bueno, en aquest cas estaríem parlant de l'abat. L'abat de Poblet, abat que fou del 1361 al 1393, molt amic de Pere el Cerimoniós. És molt important aquest abat perquè és el qui va construir allò tan bonic que quan anem a Poblet a visitar aquest monestir ens impressiona tant, no? Que són les tombes reials que hi ha al mig de la basílica i tal. Bé, les tombes, les torres de defensa, les muralles, és a dir, ell, pràcticament tota la imatge que tenim d'aquest monestir de Poblet va ser aquest abat el que li va donar aquesta forma. I curiosament, el mateix dia, 13 de juliol, però de 18 anys més tard, el 1411, moria també l'abat successor d'aquest que dèiem ara Guillem d'Agulló. Aquest abat, Vicent Ferrer, era parent, naturalment, de Sant Vicent Ferrer, el famosíssim Sant Vicent Ferrer, i era oncle, diguem-ne, del Sant, i també va ser mestre de teologia, el moiner de Joan I el Caçador, en fi, etcètera, etcètera. És un altre dels personatges, diguem-ne, importants de l'abadiat aquest tan crucial que és el monestir de Poblet. I seguim. El dia 15 del mes de juliol de l'any 1285 moria a València l'amistançada del rei Jaume I, Teresa Gil de Vidaura. Aquesta senyora, malgrat que era una amistançada i no, podríem dir, la dona legítima, va exercir com a reina, diguem-ne, consort, amb la benedicció papal, perquè es veu que el rei li havia fet promesa de matrimoni i que això a la cúria romana ho van considerar tan vàlid com un matrimoni. I per tant ella va ser aquesta companya important. És de les... Jaume I devia ser un home molt alt, molt guapo, diuen que era ros i molt atractiu, i em penso que amb les dones hi tenia... Dones en tenia moltes. Moltes, diguem-ne, moltes, perquè podríem fer la llista i surt llarga. Però aquesta dona va ser una de les importants. Llastimosament va agafar la lepra a l'any 1265, o sigui, 10 anys més tard d'aquesta vida maridal, diguem-ne, va contraure la lepra i el rei se'n separà.
perquè la lepra en aquella època era com una malaltia molt, molt, molt contagiosa, sí, socialment molt mal vista, diguem-ne, etc. I per tant es va recloure al convent de la Saïdia de València, que l'havia fundat ella mateixa, i fou mare de Jaume de Xèrica i de Pere de Hierve, que són dos fills naturals del rei, cridats, però legitimats i cridats a la successió en cas de que no hi hagués un successor, diguéssim, legítim. Bé, seguim. El dia 16. El dia 16 del mes de juliol de l'any 1212 va tenir lloc, diguem-ne, un esdeveniment molt important, que és la batalla de les Naves de Tolosa. Bé, aquesta batalla entre musulmans i cristians, que tenia la categoria, el papa Innocent III li va donar la categoria de creuada, va tenir molta importància estratègica, perquè en tot aquest batibull del que coneixem com la Reconquista, no? Doncs va ser un punt d'inflexió, perquè el guanyar aquesta batalla a les Naves de Tolosa, que és la província de Jaén, ja, diguem-ne, és entrant a l'Andalús, però ja molt, molt a dintre, no? del territori, doncs van tallar, per dir d'alguna manera, les ales o les possibilitats de seguir sent poderosos a les monarquies, aquestes sarraïnes que en deien taifes o en deien mirats i coses d'aquestes. Què va passar? Per què és interessant això? Per què parlem de la batalla de les Naves de Tolosa en un programa dedicat a la història de la nació catalana? Doncs perquè resulta ser, i això no ho dic jo, que jo a vegades en dic alguna i de gruixuda, però això no ho dic jo, això ho diuen historiadors, com per exemple una senyora que es diu Maria Àfrica Ibarra, que va estudiar molt bé aquesta batalla i en el seu llibre diplomatari, estudi diplomàtic, diplomático, en castellà, el va fer naturalment aquesta senyora catedràtica de la Universitat de Madrid, Complutense, jo diria, ara no ho sé segur, però ella va establir exactament qui eren els guerrers que van actuar en tota aquesta contesa militar. I resulta que tots eren catalans. Home, i vaig fer, no fa molt, perquè m'ho van demanar una conferència sobre aquest tema, aquí allà a la Casa Elizalde, i ho vaig explicar amb pèls i senyals. Tots els guerrers que estaven situats en els tres grans, diguéssim, ales de desplegament d'aquella batalla, tots estaven comandats, per exemple, per en Jaume Creixell, que és un guerrer català conegut, acreditadíssim, de família de senyors de la guerra, etc. Però és que, a més, allà hi havia tothom. Hi havia els cavallers del comtat d'Urgell, 19, imagina't, el del comtat d'Aragó, de Pallars, d'Empúries, de tota la resta de Catalunya, en total, i també alguns dels caps, mestres i comanadors de templers i hospitalers, tots plegats, en total donen 220 caps militars molt professionals, amb llarga experiència, perquè els trobem en altres camps de batalla contemporanis, anteriors i posteriors en aquesta contesa militar, i per tant dius, bàsicament hauríem d'estar parlant d'una efemèride, podríem dir-ne així, catalana, no? García Romeu, ara cito altres als comandaments d'aquesta, Balasc Romeu, Eiximent Cornell, Ató de Foix, de Foix, ells en diuen de Foix, però ens hauríem de dir que és Foix, és, en aquest cas és Aragó, no? Bueno, tot plegat ens porta a pensar que efectivament tot allò va ser una operació política, sobretot, i militar, evidentment, de la monarquia catalano-tarragonesa que dic jo. I van anar, quin rei hi havia? Doncs el nostre, el rei Pere el Catòlic. I després hi havia un altre, que és aquell que sempre diem, home, sí, és aquell Alfons, perquè jo vaig estudiar molt a prop, no? I dius, home, aquest Alfons és que s'assembla tant a l'Alfons el Cast, encara que diguin que és l'Alfons 8 o el 7, ja no sé quin, de Castella i de Lleó. Dius, és que quasi que el veus, no? Perquè fa les mateixes gestes, està participant el mateix que el Cast, no? Dius, bueno, doncs no sé, hi ha historiadors, hi haurà algun dia que es dediquin en sèrio la realitat, a veure si es desmunten aquesta mitologia una mica així que ens han fet empassar amb cullera, i aclarim algunes d'aquestes coses que jo penso que són interessants de fer. Bé, ja anem acabant. Un altre cas, doncs, una altra mistensada de Jaume I, que el dia 17 de juliol de l'any 1272 moria a Narbona. Estem parlant de Berenguera Alfonso, filla de l'infant Alfons, que era senyor de Molina i de Mesa. Ja sabem,
nosaltres, hi ha altra gent que insisteix que no, que aquests senyors de Molina eren de família catalana i molt, probablement, molt dels Amalric. Els Amalric eren els vescomtes de Narbona, feudataris dels comtes de Barcelona. És a dir, estaríem parlant clarament de monarquia catalana en dominis de la corona catalana tarragonesa. I ho deixem aquí. Doncs moltes gràcies a Víctor Cucurull i anem directament a la notícia de la setmana. La notícia de la setmana d'avui la prenem d'un editorial, de l'editorial de Vicent Partal a VilaWeb, que va tenir per títol Acabada la llengua, acabada la diferència, acabada la nació. I en referència precisament a aquest informe que hem comentat avui, l'informe CAT 2024 de la Plataforma per la Llengua, per tal, li crida molt l'atenció que la nota que posen els enquestats a l'afirmació segons la qual per ser realment català cal ser capaç de parlar català. Les respostes són tan contundents com previsibles. Entre els catalanoparlants, el 78,1% li posen de nota un 8, un 9, un 10 a la resposta. I la nota mitjana és un 8,6%. En canvi, entre els castellanoparlants, la nota mitjana baixa fins a 6,4. I menys de la meitat dels enquestats, només un 44%, defensen la relació entre la llengua i el país. Un debat, el de la llengua i la identitat nacional, que l'independentisme ha deixat de banda durant tots els anys del procés. Per part de molts es va arribar a exalçar el bilingüisme i a treure importància al paper de la llengua catalana en el procés que s'havia engegat d'alliberament nacional. Per tal, torna a escriure sobre la relació entre la llengua, la identitat i la nació. En destaca la llengua com la clau de la identitat cultural i nacional, perquè la llengua, diu, és una expressió clau de la identitat cultural, reflecteix la manera en què una comunitat percep i interactua en el món, perquè una llengua comuna facilita la comunicació i la cohesió social. Perquè la llengua és el vehicle principal per transmetre el coneixement, la història i les tradicions d'una generació a una altra, i perquè mantenir la llengua pròpia preserva la singularitat i l'autonomia cultural de qualsevol grup humà. El director de VilaWeb fa referència a una entrevista que va fer el filòsof ucraïnès Volodymyr Yermolenko, un home que coneix bastant bé la realitat del nostre país i que ha reflexionat molt precisament sobre la construcció nacional, no només d'Ucraïna, sinó de tota Europa. Va ser tan clar, diu Partal, que em va fer enveja. Ens passa igual com a vosaltres amb els espanyols, deia el filòsof ucraïnès. Us assembleu. L'única diferència que es capta de seguida és que parleu diferent. Per tant, acabada la llengua, acabada la diferència, acabada la nació. Les dades recollides per la Plataforma per la Llengua ens confirmen que tothom ho té molt clar. Nosaltres, els catalans de llengua i nació, perquè creiem que és el factor clau de la nostra identitat, però també ho tenen molt clar els altres. La frase final de l'editorial de Vicent Partal és d'una gran contundència. És que us penseu que aquests nostres veïns castellanoparlants que en l'enquesta li treuen importància a la llengua catalana no són ben conscients que, acabada la llengua, acabada la diferència i acabada la nació. I acabem ja amb la darrera secció del nostre programa, el darrer episodi de la nostra història de la temporada. Benvingut, Rafael Català, un nou episodi de la nostra història. Ben trobat. El 6 d'octubre, Palestra i Batista i Roca, d'en Víctor Castells. En Víctor Castells, posseïdor d'un arxiu extraordinari de revistes de la projecció exterior catalana, coneixedor profund de l'exili, va deixar, mort de fa uns quants anys, va deixar un arxiu que es pot trobar a l'Arxiu Nacional de Catalunya i que fa de bon consultar perquè té peces remarcables del coneixement d'aquesta etapa de l'exili. Però ell havia estat membre de Dau al Set, havia participat a les avantguardes catalanes, s'havia exiliat
ha entrat al franquisme i va viure a Amèrica, on va fer molta relació amb els catalans de l'exterior. Aquí va poder aprofundir el coneixement d'aquesta visió que tenien els exiliats a Amèrica de la projecció catalana a Amèrica puntualment i en general arreu del món. Va ser col·laborador de Josep Maria Batista i Roca al Consell Nacional de Catalunya, un dels grans personatges del segle XX a casa nostra. I ell ha teixit tota una sèrie d'obres de recerca i de divulgació en el qual presenta la trajectòria del nacionalisme català durant la Guerra Civil, a l'exili, amb la col·laboració internacionalista, a través, tot sovint, de la figura de Batista i Roca, un personatge extraordinari que ell ha contribuït a divulgar. De fet, una de les... Penseu que Batista i Roca, per exemple, va ser un dels promotors de l'Òrmica, l'organització militar catalana, va ser un dels creadors, juntament amb el Telesforo Monzón i altres, de Galeusca, d'aquella organització que relacionava Galícia, Euskadi i Catalunya, Galeusca, i el nom cal atribuir-lo doncs, a Batista Roca i al Telesforo Monzón. Va ser l'introductor del PENC Club Internacional a Catalunya, és a dir, un personatge d'una dimensió i d'una visió de la jugada extraordinària. Ell, però, partia d'una convicció, que és que a través de Palestra l'exposa molt clarament, que és la combinació entre la fermesa de caràcter i la intel·ligència i la formació. I aquesta combinació entre caràcter i esperit i intel·ligència és el que caracteritzarà aquestes campanyes que Batista i Roca fa durant tota la seva vida i que tenen molt clar que la seva projecció ha de ser amb la joventut catalana. I és aquí on, l'abril del 1930, després d'uns mesos de formulació, es presenta Palestra, aquella organització nacional de la joventut catalana que va comptar tenir uns 5.000 afiliats i unes 400 delegacions, poca broma, i que amb una secció que era l'Orbis, l'Oficina de Relacions i Bescanvis Internacionals, amb aquesta organització de Palestra, pretenia una difusió del fet català a través de la joventut, amb tractes culturals, esportius, econòmics, de tota mena, amb les joventuts exteriors d'altres països, i que també formés una colla de gent preparada per qualsevol eventualitat. És aquí on podem dir que per un cantó està influïda pels sòcols txecs i eslovacs, pel Sinn Féin irlandès, però també per l'escoltisme. Hem de pensar que l'escoltisme ensenya una cosa, ensenya a manar i a obeir simultàniament, és a dir, a una certa disciplina, a una certa formació i a una certa autogestió com a grup, és a dir, una combinació moderna que l'escoltisme, també ell va ajudar a introduir-lo molt a Catalunya, formava gent disposada a defensar el país en un moment determinat. I aquesta qüestió va culminar en Palestra, de la qual Batista Roca va ser el secretari, i Pompeu Fabra el president. Aquesta base patriòtica era molt evident, va ser perseguida posteriorment durant el Bienni Negre després dels fets del 6 d'octubre, va canviar el nom pel Club David, etc, però sempre va mantenir aquesta vocació de pedra angular del nacionalisme català amb vocació de joventut. Tant és així que això es vincula al 6 d'octubre perquè abans de l'estiu del 6 d'octubre, Batista i Roca i Palestra va convocar una assemblea de les joventuts on hi havia, llegiré els noms de les organitzacions, Acció Catalana, la Unió Catalanista, Nosaltres Sols, el Partit Català Proletari, el CATSI, el Partit Nacionalista Català, Estat Català, Via Fora, la Unió Democràtica de Catalunya, la Joventut Nacionalista La Fals i fins i tot el Futbol Club Barcelona i les joventuts de la Lliga. Les joventuts de la Lliga van haver de marxar d'aquelles reunions perquè no van ser acceptades, però sí que ens està albirant
que Batista Roca estava preparant, probablement molt més d'acord amb companys del que podia semblar a primer terme, estava preparant tota una colla de gent i una implicació d'aquestes organitzacions perquè després, quan es va fer el 6 d'octubre, hi hagués gent preparada per poder-lo defensar. De fet, el 6 d'octubre es pot veure des de moltes perspectives, es pot veure com un fracàs, com una atzagaiada, com un despropòsit, però també es pot veure des d'un altre punt de vista, que podem remarcar-lo des d'aquesta perspectiva històrica, com una operació fallida en el camí cap a la independència. I acabar la temporada parlant d'una operació fallida en el camí de la independència ens dibuixa que, si no l'haguessin intentat, no n'hi hauria hagut, no s'hi hauria progressat. Ells van intentar-ho, va demostrar que hi havia mancances que calia suplir, però aquesta preparació de l'entorn historiopolític i juvenil, des del punt de vista juvenil, hi trobem Batista i Roca, hi trobem Palestra, mesos abans d'executar-se l'intent del 6 d'octubre. Molt bé, Rafael, tal com has dit, doncs amb aquest episodi tanquem la temporada 23-24 de la clau de la nostra història. Doncs gràcies per la teva col·laboració al llarg de totes aquestes setmanes durant aquesta temporada amb aquests episodis que sempre han estat interessants, il·lustratius i pedagògics, i pedagògics també. Gràcies, Rafael. Gràcies a vosaltres. Bé, doncs, Víctor Cucurull, avui acabem. Molt bé. Acabem temporada. Bon estiu. Un bon estiu a tothom. Si tot va bé, doncs tornarem a retrobar aquí a partir del setembre o octubre, perquè avui ha estat el darrer programa d'aquesta novena temporada de La clau de la nostra història. Els anys passen de pressa, eh? Passen. Vull dir, són 9 temporades ja. Per tant, el nostre agraïment, com sempre que acabem una temporada, a tots els que heu fet possible La clau de la nostra història, des d'evidentment en Víctor Cucurull i en Rafael Català, que ens ha acompanyat cada setmana, a tota la gent de TV Llobregat, passant pels nostres convidats, els col·laboradors i evidentment a tots els que ens seguiu setmana darrere setmana, ja sigui en directe, ja sigui a través de les xarxes. 271 programes. La frase de la setmana no pot ser una altra que la de Benjamin Franklin: un camí de 1.000 milles comença amb un pas. Nosaltres vam començar el 2016, dèiem. Doncs vam començar amb un pas i aquí estem. Si tot va bé, esperem retrobar-nos després de l'estiu, i no cal que us digui que us esperem aquí, per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que passeu un molt bon estiu.